La ponència que ens va oferir tracta sobre desarmament nuclear, canvi climàtic i responsabilitat científica. El Jürgen Schäfran està a la Universitat d'Illinois treballant professionalment en el tema de desarmament nuclear i és un dels portaveus del INES, de l'International Network of Engineers and Scientists for Global Responsibility. Comença amb el discurs que va fer el nou president dels Estats Units a Praga, on va fer una crida per l'eliminació de les armes nuclears, dient que avui la Guerra Freda ha desaparegut, però hi ha milers d'armes que no ho han pas fet i que en un estrany gir de la història el repte de la guerra nuclear se n'ha anat, però el risc d'un atac nuclear ha augmentat. Els mercats negres, el comerç de mercat negre de secrets nuclears i materials continua, la tecnologia per construir la bomba s'ha escampat, els terroristes estan determinats a comprar, construir o robar-ne una. Com que l'única potència nuclear que ha utilitzat les armes nuclears als Estats Units té la responsabilitat moral d'actuar. No podem, i diu l'Obama, no podem tenir èxit en aquest entorn tots sols, però podem liderar-lo, podem començar. De manera que avui jo manifesto clarament i amb convicció el compromís d'Amèrica a buscar un món segur i en pau sense armes nuclears. Aquest objectiu no l'assolirem ràpidament, potser no en la meva vida, però hem de tenir paciència i persistència per assolir-lo. També va parlar l'Obama del tema del canvi climàtic. Després d'uns llargs anys de presidència negacionista del canvi climàtic, diu: la meva presidència marcarà un nou capítol en el lideratge d'Amèrica sobre el canvi climàtic que reforçarà la nostra seguretat i crearà milions de treballs en el procés. Reduir les emissions de diòxid de carboni que alteren el clima per un 80% a l'any 2050 i invertir 150.000 milions en noves tecnologies d'estalvi d'energia. Avui és el temps per confrontar aquest repte d'una vegada i per totes. El retard ja no és cap opció i la negació ja no és cap resposta acceptable. Després ens ha preparat unes quantes transparències per explicar-nos com ha evolucionat la composició de CO2 a l'atmosfera a partir de les observacions, de les mesures que es fan a Mauna Loa des dels anys 50. Podeu veure com creix i decreix, en funció de la primavera i la tardor, la concentració de CO2 a l'atmosfera. I també que això ha significat els augments de temperatura, i aquí ho posa amb l'índex de temperatura promitjat entre la Terra i l'oceà, on podeu veure les sèries en vermell de promitjos cada 5 anys i el promitja anual. Es veu que clarament la tendència en els últims 40 anys a augmentar la temperatura. I els canvis previstos de temperatures regionals. Podeu veure aquí els mapes que es fan a partir de l'IPCC, on es veu les àrees més vulnerables a aquests increments de temperatura i els riscos que posa el clima a diferents parts per la Terra. Podeu veure des de la fosa dels casquets polars, pèrdua d'espècies, l'alliberament de metà dels permafrost, els canvis en els cicles hidrològics, el problema de sequeres, malalties, el col·lapse del sistema amazònic, etc. I la vulnerabilitat de determinades zones costaneres on es concentra la població.
Bàsicament, el delta del Nil, el delta on hi ha Bangladesh, el delta del Mekong, però també considerables problemes a la desembocadura del Mississipí, a Xina, a la Índia, etc. Aquests són els mapes que es fan per veure els determinats increments del nivell del mar, quines zones costaneres afectarien. Aquest és el cas de Bangladesh, on des dels anys 60 centenars de milers de persones han mort degut a ciclons, tempestes i inundacions. I cita el cas que el novembre del 2007 el ciclón Sid va penetrar en la costa de Bangladesh amb vents de 240 km per hora, deixant milers de morts i centenars de milers de persones sense casa. Això és un problema que agreuja la inseguretat, sobretot a Bangladesh, on són la gent pobra els que més en pateixen les conseqüències. Un altre tema relacionat és el problema de l'aigua i el visualitza amb l'Orient Mitjà, on hi ha països que comparteixen conques hidrogràfiques i que són països que estan en conflicte des de fa anys. I es pregunta al final si tindrem guerres de l'aigua o tindrem cooperació en el tema de l'aigua. Un altre fet que ens mostra és els problemes de Darfur i el Sudan, on les sequeres han empès desplaçaments de població, cosa que ha fet que entressin en conflicte diferents formes d'abordar la vida, perquè els que estaven afectats per les sequeres anaven i ocupaven els territoris d'altres, i això ha manat el gran desastre que s'està vivint a Darfur, al sud del Sudan. També cita la ona de calor que hi va haver a Europa l'any 2003, on va morir, s'ha reconegut, 35.000 persones i van haver pèrdues multimilionàries, i ho compara també amb el fet que un jovenet jugant amb un encenedor va fer cremar els boscos de Califòrnia del Sud per una superfície de 38.000 acres recentment. Cita el cas que tots coneixem de l'huracà Katrina, amb tots els problemes que va generar a Nova Orleans, una ciutat no pas del tercer món, sinó del primer món, el problema de refugiats ambientals que va ocasionar. Actualment en el món hi ha registrats més de 8 milions de refugiats i, si comptem els desplaçats, puja gairebé 24 milions de persones. I tot aquest problema dels emigrants per causes ecològiques, per causes ambientals, és un problema que el canvi climàtic també pot exacerbar. I aquí ha fet un mapa amb els riscos associats al canvi climàtic, amb els punts calents degut a temes d'aigua, a temes de desastres ambientals, a la producció d'aliments, a migracions, etc. Podeu veure que podríem dir, com molts ja comencen a plantejar, que anem entrant en un estat d'emergència planetària. L'últim informe d'avaluació de l'IPCC, el que es va fer públic el 2007, planteja que els humans haurem de fer front a nous riscos i noves pressions degut al canvi climàtic i no tenim més alternativa que adaptar-nos a aquestes pressions. Els impactes seran molt específics depenent de les regions i dels sistemes ecològics, que els sistemes més vulnerables inclouen l'aigua, l'agricultura, els boscos, la salut humana, els assentaments urbans, els sistemes energètics i l'economia, i que les regions vulnerables hauran de fer front a problemes degut a l'exposició i la sensibilitat que tinguin els seus sistemes. I que, de tot plegat, el que en sortiran menys beneficiats seran les comunitats més pobres que hi ha en el planeta, perquè seran les que ho tindran més difícil d'adaptar-s'hi.
Tot això ens portarà a conflictes violents, ens portarà a l'exacerbació del terrorisme, del problema de guerres i el problema que hi haurà molts multiplicadors que faran que les condicions actuals vagin empitjorant. Problemes i conflictes, tant de combustibles fòssils com d'energia nuclear. En el cas de l'energia nuclear ja ho hem plantejat en la primera ponència. I un canvi climàtic abrupte és un risc sobre la seguretat o què passarà? Ens ha posat dues cites de diferents informes. Diu, a mesura que les capacitats de càrrega locals i globals es vagin reduint, les tensions aniran augmentant entorn del món, manant a dues estratègies fonamentals, defensives i ofensives. Les nacions amb recursos, per fer-ho, poden fortificar-se i fer fortaleses en els seus països, preservant els recursos per ells mateixos. Però els menys afortunats, les nacions menys afortunades, especialment aquelles que tenen enemics atàvics amb els seus veïns, poden iniciar batalles per accedir als aliments, a l'aigua neta i a l'energia. A menys que siguem capaços de formar aliances amb prioritats defensives, és molt possible que entrem en problemes greus de religió, ideologia, etc. I que amb l'escassesa de subministraments energètics i amb la gran necessitat d'accedir en aquests llocs, l'energia nuclear esdevindrà una font d'energia crítica i això accelerarà la proliferació nuclear, a mesura que molts països entrin en els camps de l'enriquiment i del reprocessament per assegurar la seva seguretat. És el cas de la Xina, la Índia, Pakistan, Japó, Corea del Sud, Gran Bretanya, França, Alemanya, que tots ells tenen capacitat d'armament atòmic, igualment que els països que lluiten per tenir-la o que ja l'han assolit. I compara, doncs, l'hivern nuclear amb l'escalfament global. Els dos perills tenen una gran part en comú. Els dos són deguts a la capacitat humana. En un cas, el poder destructiu de la guerra, en l'altre, l'energia superproductiva dels combustibles fòssils. Ambdós ens posen reptes sobre la taula d'una magnitud que mai havíem tingut abans els humans i que haurem de decidir sobre ells. Ambdós tracten la vida a escala planetària, posen perills a la vida a escala planetària i ambdós requereixen una resposta global. Qualsevol que estigui concernit per un ha d'estar concernit per l'altre. Podria ser un desastre intentar salvar la guerra de l'escalfament només cremant-lo amb una guerra nuclear. Això és una cita del Jonathan Schell d'una obra que es diu La setena dècada. I aquí ens posa uns gràfics de les diferències de temperatures, què passaria en el cas que hi hagués un conflicte nuclear petit, gran o moderat. El mapa més actualitzat de l'estatus de la proliferació nuclear al món, amb els diferents gràfics de què és el que tenen, cadascun dels països que surten citats en aquest mapa, i el tema de les armes nuclears. Països amb armes nuclears, països que se sospita que en tenen, països que tenen preocupació per les armes nuclears i països que els han desmantelat. Podeu veure que una bona part del món està en aquesta via. I aquí l'estat actual de països amb armes nuclears biològiques i químiques. Aquí teniu el país, aquí teniu la banda nuclear, la biològica i la química,
I aquí la clau per llegir-ho, la W vol dir que té agents o armes conegudes, R que té un programa de recerca i l'interrogant que se suspèn, que se suposa que o bé té programes o ja disposa de capacitats. I aquest és el programa dels míssils balístics. Els països en verd són els que en tenen i els grocs són els que estan identificats pels serveis d'intel·ligència americans que puguin tenir-ne de coets d'aquests de llarg abast per transportar armes atòmiques, bàsicament. I aquí teniu un mapa on ens posa l'abast d'aquests míssils en funció del país que el llenci. Podeu veure que bona part del planeta, sobretot Àsia i Àfrica i Europa, hi estem afectats. I aquí la xarxa de proliferació de míssils balístics, com s'ha relacionat d'uns països a l'altres, és a dir, que anar escampant determinades tecnologies fa que es dissemini i proliferi aquest tipus de tecnologia que ens permet transportar armes nuclears ràpidament d'un país a l'altre a través d'un míssil. Els tres tipus de míssils, la barrera Scud, que en diuen, la barrera INF i els països que d'alguna manera tenen aquesta tecnologia amb el nom del míssil concret i l'abast que té cadascun d'aquests. I els caps nuclears que tenen Rússia i l'antiga Unió Soviètica o actualment Rússia, podeu veure que va anar creixent des dels anys 40, sobretot als Estats Units, després a partir dels anys 50 s'hi va afegir la que llavors era la Unió Soviètica, es va estar en una etapa de més o menys contenció i que des de l'any 90, amb els acords que han fet les dues superpotències, hi ha hagut un cert desarmament, una certa desactivació de part d'aquest arsenal. Aquí també, per una altra tecnologia, els caps balístics, com ha evolucionat tant per Rússia com per Estats Units. I aquí la comparació dels països amb armament nuclear, d'Estats Units, ex-Unió Soviètica, Rússia, Gran Bretanya, França i la Xina, els que tenen acumulats, el pic que en va tenir, el nombre màxim que en va tenir a l'any i l'any que els va tenir i el nombre màxim que n'ha fabricat i els anys que els va estar fabricant. Per tant, vivim en un món ple de caps nuclears dispostos per ser llançats quan els que el tenen els hi convingui. El cas de la Índia i el Pakistan, com han anat desenvolupant els míssils balístics, en els dos casos, i aquí l'abast amb què poden tenir del cas del Pakistan quan els tira sobre la Índia o quan la Índia els tira sobre el Pakistan. El cas de Corea del Nord, tenim aquí el mapa de les instal·lacions nuclears que té amb la descripció de cada una de les coses que se suposa que hi està fent. En el cas del complex nuclear de l'Iran, també hi ha el qui m'ha citat el cas de l'Iran, que és ben paradigmàtic, que va començar en els temps del Shah de Pèrsia amb ajuda occidental i que últimament veiem com s'ha aprofitat d'aquestes xarxes de contrabando de centrifugadores de gas que pretenen abastir les necessitats dels països que volen enriquir urani. La Convenció d'Armes Nuclears, el camí cap a un món lliure d'armes nuclears, és la reunió que hi va haver-hi 29-30 de gener d'aquest any a Berlín, on es van presentar les propostes per part de l'INES d'abordar aquesta problemàtica actual, de veure com podem construir un món sense armes nuclears i sense tecnologia nuclear. El model de convenció que proposen aquests científics, aquí està escrita i traduïda en diferents idiomes, i bàsicament aquí tenim la via de com procedir
per transformar el món a un món sense armes atòmiques, amb diferents etapes, el règim de no proliferació i desarmament, totes les tecnologies que implica, la reacció en cadena, tot el que vol dir, les negociacions de desarmament, la verificació i la seguretat internacional, la convenció d'armes nuclears i tot el tipus d'accions que s'haurien d'emprendre per honorar els acords signats fins ara per poder assolir un món lliure de nuclears. El model de convenció sobre la provisió, desenvolupament, prova, producció, emmagatzemament, transferència, ús d'armes nuclears i la seva eliminació, les obligacions negatives i les obligacions positives que haurien de complir els estats que signin aquest model. Els estats signataris es comprometen a mai utilitzar l'ús d'armes nuclears, engatjar-se en preparació i utilitzar altres armes nuclears, la recerca, desenvolupament, prova, producció, emmagatzemament, etc. I també de material, no només de tecnologia, sinó també de material fissionable i material fusionable, a excepció feta dels usos estrictament mèdics. I les obligacions positives, que es comprometen a destruir les armes nuclears i a destruir o reconvertir les instal·lacions per a la producció, prova i recerca d'armes nuclears i també de lliurament d'armes nuclears, participar en iniciatives destinades a la transparència i a l'educació per propòsits de detectar i prevenir activitats prohibides i informar de les violacions de la Convenció i de la cooperació amb implementar una agència que permeti que tot això pugui ser possible. Les fases que té tot aquest calendari, hi ha una fase primera d'1 any, una fase segona de 2 anys, una fase tercera de 5, una fase quarta de 10 i una fase quinta de 5 per a poder arribar a un món on s'hagin destruït totes les armes nuclears i on els materials fissionables i fusionables hagin deixat de fabricar-se i hagin desaparegut. Aquí teniu tot el calendari que proposen els cercles científics que fan aquest tipus de propostes en els estats perquè les adoptin. També cita la resolució que es va prendre l'any 96 de les Nacions Unides, el paràgraf 3 i el paràgraf 4, que remarca la conclusió unànim de la Cort de Justícia que existeix l'obligació de procedir de bona fe per arribar a concluir negociacions que menin al desarmament i tot amb els aspectes sota un control efectiu i estricte internacional. I el paràgraf 4 que crida a tots els estats a assumir les seves obligacions immediatament per començar negociacions multilaterals que menin a una convenció de les armes químiques, prohibint el seu desenvolupament, producció, prova, desplegament, emmagatzemament, transferència, perill i ús d'armes nuclears i la seva eliminació. Aquesta resolució de les Nacions Unides va ser aprovada per 115 vots a favor i 22 que estaven en contra, amb 32 abstencions. Els principis que guien tota la verificació, aquí els teniu escrits, i és un sistema, un concepte de verificació integrada que contempla la part d'armament, la part nuclear, per assolir un món lliure d'armes nuclears i de productes nuclears. Els instruments per monitoritzar tot això, aquí els teniu desenvolupats, és un sistema sofisticadíssim a partir d'observació per satèl·lits, però també de controls i mesures i inspeccions a nivell de la Terra. Aquí poso un exemple, el cas de l'Iran, a Natas, on hi ha, sembla ser, un intent d'amagar o fer soterrani els sistemes de centrifugació per poder enriquir urani, amb mapes, amb fotografies fetes per satèl·lit. Els portals de mesura on aquests detectors mesuren si
portes material radiactiu. Això sabeu del cas que va disparar totes les armes, va ser aquí a Espanya, amb una indústria de la ferralla, a Andalusia, on es van detectar que xatarra procedent de l'ex-Unió Soviètica era radiactiva. Tot això hi ha sistemes per poder-ho detectar, però es requereix que tot allà on hi ha molt moviment de mercaderies es tinguin les instal·lacions adequades per poder controlar els materials radiactius. Aquí, per exemple, a l'Haga, que és un dels centres de retractament, les emissions de criptó 85 que s'han anat fent a través de detectar el criptó 85 per mesures atmosfèriques. I aquí les trajectòries calculades dels testos que se suposa que han fet els nord-coreans per poder detectar els efectes que tenen a través del seguiment. I ja per anar acabant, recordar el famós manifest que van signar Albert Russell i l'Albert Einstein l'any 55, que diu, a la vista del fet que en qualsevol guerra nuclear futura mundial s'emplearan armes nuclears i que aquestes armes posen en perill l'existència continuada dels humans sobre el planeta. Urgim els governaments del món a reconèixer públicament que el seu propòsit ja no pot ser un món de guerra i els urgim conseqüentment a trobar la pau, a trobar mitjans pacífics per resoldre tota mena de disputes que puguin tenir entre ells. Un dels premis Nobel va ser donat al Joseph Rotblat, que va ser un dels científics que va treballar en la primera etapa amb tot el desenvolupament d'armes atòmiques, però que va ser dels primers que va aixecar la veu crítica i que se li ha reconegut el seu treball, era dels líders dels científics crítics fa molts anys, i ja va morir fa uns quants anys. Pel que fa a la guerra nuclear és aquest aspecte, pel que fa al canvi climàtic, finalment també s'ha reconegut el treball fet tant per l'IPCC, amb la persona del seu cap, com per la tasca desenvolupada per l'exvicepresident dels Estats Units. I acaba amb les reunions que es fan dels científics i tècnics contra la proliferació, les recents reunions que s'han fet a diferents parts del món, per fer que els científics assumeixin la seva responsabilitat i deixin de posar-se al servei de les indústries nuclears i de les indústries armamentistes. És una qüestió de responsabilitat científica que moltes vegades els científics miren cap a un altre cantó i per guanyar-se la vida no dubten en treballar amb aquest tipus d'indústries brutes i que posen en perill la mateixa supervivència dels humans. Si voleu més informació de la xarxa aquest INES, hi ha un portal, l'INES Global, i també fan un butlletí que envien gratuïtament a qui el sol·licita. I ja que per acabar, doncs, al món estem amb una cruïlla i que l'últim èxit és que, en comptes d'anar cap a la bomba, hem d'anar cap a un món lliure d'armes nuclears. I això és el que estan treballant, aquesta xarxa en la qual els que organitzem aquestes conferències des de fa 23 anys, el grup de científics i tècnics per un futur no nuclear, hem estat admesos a formar-ne part com a representants de l'estat espanyol.